Tots els diumenges a la nit, a les televisions locals, aixequem el teló per descobrir tot sobre les arts escèniques al nostre país. Estrenes, festivals, fires, reportatges i entrevistes amb tots els protagonistes del món escènic català per saber què es fa a dalt, però també al darrere dels escenaris. Cada setmana et portem tota l'actualitat teatral, repassem la cartellera i t'expliquem què pots veure als teatres del territori. A més, a la nostra secció Rebobinem, recuperem imatges, anècdotes i entrevistes amb professionals que ja no hi són amb nosaltres. També ens podeu seguir a través de les xarxes socials, a través dels comptes de Twitter i d'Instagram. Històries explicades a través del teatre, la dansa, el circ i les arts vives que ens enganxen, que ens apassionen, perquè el teatre ens emociona, però també ens ajuda a ampliar la nostra mirada sobre el món que ens envolta. T'hi esperem. Recorda, els diumenges a la nit a les televisions locals.